paciència i el respecte de totes vosaltres per a l'espai. Jo el que us faré és una cosa, o sigui, no us presentaré... O sigui, m'estalviaré la presentació oficial d'ells perquè ja teniu la descripció. Sí que és cert que ara us presentaré també després a una de les companyes que no teniu la seva presentació perquè ha hagut un canvi de programa, llavors en el darrer moment no l'hem pogut incorporar, però li demanaré que ja faci 2 cèntims, en tot cas molt breus, de qui és. Però en tot cas, en la lògica que hem tingut en aquest seminari, en el que volem posar en el centre l'Agenda 2030 feminista, en el que volem posar en el centre quines són les respostes que podem fer per garantir els drets sexuals en un context fundamentalista. Una de les qüestions claus, fixeu-vos el que acabo de dir, és quines són les respostes. Necessitàvem una resposta institucional i és el sentit d'aquesta taula. Aquesta resposta institucional, en aquests moments, tenim diferents escenaris institucionals. Tenim el Parlament de Catalunya, tenim com a institució democràtica, tenim el Congreso del Estado espanyol, tenim el Senat, etc. ¿Habéis visto que me he dejado lo de democrática? Esto está grabado, hola, ¿qué tal? I evidentment tenim un Parlament europeu, i tenim unes eleccions cada 2 setmanes, quasi. Que això també jo crec que serà un element important tenint en compte aquests atacs fonamentalistes. No m'enrotllo gaire, llavors. Aquí hi ha algunes persones que representen aquests escenaris parlamentaris i a la vegada tenim institucions que estan donant resposta a aquesta garantia dels drets sexuals i reproductius o no, ara ho veurem, que ens expliquen, i que és, en aquest sentit, el govern de Catalunya representat en dues facetes. Una que té a veure amb la coordinació, que és l'Institut Català de les Dones, que seria la coordinació de les polítiques d'igualtat, i per una altra banda, l'Agència Catalana de Cooperació, amb una lògica més transversal a través de les polítiques internacionals, que ens explicaran una mica com estan donant suport. I per acabar, tenim l'Ajuntament de Barcelona amb una lògica que ens explicaran també, sobretot en aquesta lògica de cosir i de donar resposta a nivell institucional. Aquestes són les institucions que teniu aquí. Podrien haver unes altres, hem escollit aquestes per una qüestió també estratègica perquè tenen implicació directa amb l'Agenda 2030. Esperem que ens demostrin que també és una Agenda 2030 feminista i sobretot des del vincle de com donar resposta a aquests fonamentalistes com estan atacant. Sense més, i sense gaire protocol, em sap greu, entenc que no els molestarà perquè són amics i amigues, tenim en primer lloc el senyor Ernest Urtasun Domènech. He mirat allò per saber com et dius de segon, que és el super, dic el super perquè és el super eurodiputat de la Comissió de Drets de la Dona. Entenc que no solament de la dona, perquè la dona aquesta deu estar molt cansada per ser a tot arreu, les dones, ja ho sabeu, i la igualtat de gènere del Parlament Europeu, per la qual, sense més, Ernest... Moltes gràcies. El títol oficial és en plural, en anglès Women's Rights, com a mínim això ho tenim. Altres coses no, però això sí. Moltes gràcies per convidar-me i em fa molta il·lusió estar amb la Montse, estar amb totes vosaltres en aquesta sessió, vigília del 8 de març, per poder parlar, efectivament, com des de les institucions som capaços d'anar sobretot a l'ofensiva, i no tant a l'ofensiva, a la defensiva, com crec que hem estat, com a mínim en l'àmbit europeu, i això m'ho volia referir, i que en part jo crec també ha obert el camp a que es replantegin coses molt essencials, però perquè venim d'una legislatura europea que hem estat bastant parats en termes d'avenç a la igualtat, i crec que aquest ha sigut un dels greus errors que hem de revertir immediatament si no volem estar sempre en posició defensiva. Mireu, en termes de drets sexuals i reproductius, al Parlament Europeu la veritat és que en aquest mandat, a diferència d'altres mandats,
hem aconseguit tenir un llenguatge molt potent a favor de l'accés a l'avortament a tots i cadascun dels informes que hem votat. Fins i tot jo vaig ser ponent de l'informe d'igualtat de gènere a la Unió Europea l'any passat i hi ha un pàrraf molt potent en defensa dels drets sexuals i reproductius que a més el vam aconseguir incloure en un moment en què sortíem del referèndum d'Irlanda, sortíem també de la intenció del govern polonès de reformar, de prohibir l'avortament, de reformar la llei, i va ser un moment important. Llavors, això també jo crec que, diguem-ne, en la configuració del Parlament Europeu que hem tingut en aquest mandat, ha sigut un pas endavant en relació al que havia sigut anys enrere alguns posicionaments que el Parlament Europeu havia tingut. En el mandat anterior va haver-hi un cas molt famós que potser us sonarà, que va ser l'informe Estrela, que no era altra cosa que l'informe anual sobre igualtat de gènere que fa el Parlament cada any, que jo vaig ser ponent l'any passat, doncs una diputada que es deia Estrela ho va ser en el mandat anterior. Hi va haver-hi una campanya dels Provida brutal que va provocar que l'informe caigués. Va ser com la gran derrota de la igualtat de gènere en el mandat anterior. Això aquest mandat no ha passat. Com a mínim en el que és estrictament drets sexuals i reproductius. O sigui, hem pogut constatar que hi ha una majoria a favor d'això i hem pogut intervenir, perquè la Unió Europea no té competències en aquesta matèria, però hem pogut intervenir de forma positiva tant ajudant a les companyes irlandeses com a les activistes poloneses que les vam invitar a Estrasburg i crec que la pressió que vam fer des del Parlament Europeu va tenir un impacte molt i molt positiu en què el govern després retirés la reforma i fins i tot en l'acció exterior de la Unió Europea. I concretament una de les coses que hem treballat molt és la situació de les dones a El Salvador, que segurament moltes de vosaltres coneixeu, condemnades a penes de presó llarguíssimes per tenir fins i tot interrupcions de l'embaràs involuntàries, casos molt greus. I hem aconseguit com a mínim que la Unió Europea es mogués una mica amb això. Ara, crec que aquest ha sigut, concretament aquest tema, de les poques notícies positives que hem tingut en matèria d'igualtat de gènere en els darrers temps. Perquè en tot l'altre us haig de dir que tenim la impressió d'haver tingut una legislatura bastant aturada. Penseu que la Comissió Europea normalment té una cosa que es diu estratègia d'igualtat de gènere. Aquest mandat ha deixat de tenir-la. O sigui, la Comissió Europea té estratègies sobre pesca, política industrial, però de tot, que és un document oficial aprovat pel Col·legi de Comissaris. Bé, en aquest mandat això no ho hem tingut, la Comissió ha retirat d'això. I totes i cadascuna de les mesures legislatives que venim demanant des de fa molt de temps, directiva de lluita contra la violència de gènere, que es desbloquegés la directiva de Women's on Board, de les quotes en els consells d'administració, etc. Tot aturat, tret la ratificació del conveni d'Istanbul, que ha sigut un element positiu, però que portem un via crucis perquè els estats membres la ratifiquin molt i molt llarg. Amb això què us vull dir? Us vull dir que la paràlisi crec que ha obert la porta a l'ofensiva dels fonamentalistes. Crec que la paràlisi ha obert la porta a l'ofensiva dels fonamentalistes. Si nosaltres estiguéssim ara a la Unió Europea en plena ofensiva, com la vam tenir en altres llocs, en desenvolupament legislatiu potentíssim en moltíssims àmbits, això no aniria així. I estem realment en un moment, han passat coses a finals de mandat molt i molt preocupants. Per exemple, que el govern hongarès batés unes conclusions del Consell perquè hi havia una referència al col·lectiu LGBTI. I les conclusions no van poder ser aprovades com a tal, sinó que les va tenir que aprovar la presidència de torn, que en aquell moment era austríaca, com a conclusions pròpies de la presidència, perquè va haver-hi un estat que va bloquejar la inclusió del terme col·lectiu LGTBI en les conclusions del Consell, cosa que no havia passat mai, perquè això era el que es diu a Brussel·les agreed language, llenguatge acordat d'ús habitual. Llavors, fins a aquest punt estem aquí. Llavors, ara el problema el tenim sobretot al Consell on hi tenim governs, però ara tenim eleccions europees i tindrem l'altra pota, que és que la majoria que hem tingut, per exemple, en termes de drets sexuals i reproductius en aquest mandat, què passarà al proper mandat? Gran pregunta, no ho sabem. Amb la qual cosa, aquesta majoria que tenim al Consell, que ara no està al Parlament, no majoria, però aquest bloqueig que tenim, o aquest avenç al fonamentalista a través del govern polonès, hongarès que tenim allà, doncs potser tenim el risc que es produeixi el Parlament. I aquest és un dels grans temes de la propera campanya, de la propera legislatura europea, si som capaços de mantenir una majoria pro-igualtat de gènere al Parlament Europeu. Ho dic així, una agenda pro-igualtat de gènere. Llavors, el meu punt central que volia dir-vos avui quin és? Que a mi em fa l'efecte que no podem estar, crec que ho heu dit en la taula anterior, i jo estic totalment d'acord, amb una posició estrictament defensiva.
Ai, que ens han bloquejat col·lectiu LGTBI als Consells, muntem un acte de protesta, no sé què. Ai, que a Polònia fan no sé què, convida les dones, anem a intentar impedir que a Polònia no sé què. No podem estar així, perquè si estem així estarem, vull dir, com a col·lectiu i com a persones que creem una societat igualitària, no podem anar darrere dels atacs un per un d'aquesta manera. El que cal és reivindicar, com us deia abans, una agenda potentíssima. Llavors, la primera cosa que jo crec que cal reivindicar com a mínima escala de la Unió Europea és que en el proper mandat volem un comissari o comissària dedicat específicament a aquest tema, punto. No volem una persona ocupada amb això, com hem tingut fins ara, com tercer eix del seu portfolio, després de justícia, després de... Clar, és que la comissària que s'ocupa d'aquest tema, el dilluns estàvem discutint amb ella sobre blanqueig de capitals. Vull dir, imagineu-vos, la igualtat de gènere està dissolta institucionalment dintre de la comissió d'una forma que és absolutament inacceptable. Per tant, algú que s'ocupi específicament d'això. Això ha de ser un objectiu. I després, en el pla de treball de la propera comissió, no volem una altra vegada una cosa tímida d'aquestes, de dir, potser desbloquegeu una mica aquesta directiva, a veure si potser avancem una mica per aquí i per allà, potser Women's on Board, la directiva de quotes, volem fer un esforç i desbloquejar-la. No, volem una agenda integral, potent, per part de les institucions europees per anar a l'ofensiva. I jo crec que aquest, com a mínim, si hem de fer un vincle entre, crec jo, entre el que està passant als carrers aquests dies i les properes eleccions europees, és exactament aquest, exigir que a la propera mandat de les institucions europees s'ha d'anar a l'ofensiva, que aquesta és l'única manera d'aturar el fonamentalisme. Si no, anirem allò, com puguem, aturant petits atacs que anem vivint i que ens preocupen moltíssim. Per tant, crec que entre tots hem de ser capaços de desenvolupar aquest marc, de fer-ho conjuntament i els partits i les forces polítiques, que són moltes i afortunadament a Catalunya d'ampli espectre, diria jo, que estem per una agenda d'aquest tipus, que ens posem d'acord i que remem junts per aconseguir-ho. Res més i gràcies. Moltes gràcies. T'agraeixo perquè, a més de la contundència i de la claretat, tens dues propostes sobre la taula que jo crec que poden ser propostes de recollida i conclusions del seminari molt clares. Dono la paraula a la senyora, o il·lustríssima o alguna cosa així, senyora Anna Azamar i Capdevila, que efectivament és senadora de les Corts. Jo us haig de dir, i faig com un apunt, que nosaltres estem molt contentes, a més, que pugui estar en aquesta taula, perquè ella va estar precisament en el primer part del projecte quan no es deia Agenda 2030 i es deia Agenda Post-2015 i va estar formant-se, acompanyant, donant la seva experiència també de la complexitat que haig de dir que té Catalunya a nivell territorial. Ho dic perquè crec que precisament una de les qüestions que té que veure i que ens pot ajudar a centrar més això. Bueno, bon dia. Sí, soc senadora i la complexitat territorial és que soc senadora i vinc de l'Alt Pirineu i sí, aquí he fet una excursioneta per baixar, però estic encantada que m'hagueu convidat. Bàsicament, coses espanyoles, Senat i Congrés dels Diputats. També venen unes eleccions i crec que seran importants perquè estem vivint a Espanya, s'està veient un ressorgir de l'extrema dreta, que no és només partits nous, que es declaren obertament d'extrema dreta, sinó que tenim partits de dretes que han virat completament cap a l'extrema dreta i només cal veure els seus plantejaments i atenten contra tots els drets, perquè vull dir, van contra tots els drets, la prova la tenim amb el que està passant actualment i evidentment ataquen els drets de les dones i els drets sexuals també. Tenim, per exemple, un partit popular que diu obertament que vol canviar la llei de l'avortament, el qual és atentar contra el nostre dret a decidir. Tenim un partit d'ultradreta que s'anomena Vox que ha entrat al Parlament andalús i que de rebot ha entrat al Senat, perquè ja tenim un senador d'aquest partit. I en una setmana, perquè només ha estat una setmana, ha sigut capaç de bloquejar una declaració institucional contra la LGTBifòbia. Vull dir, si en venen més, el Partit Popular i Ciutadans, la dreta espanyola, que al final també és una extrema dreta, ho estan esperant, perquè es volen treure la màscara. És el que dèiem, el feixisme no va desaparèixer amb la transició, es va amagar i ara torna a sortir. Si realment volem lluitar contra això, tenim que empoderar-nos tots i totes i treballar per una agenda feminista.
no podem deixar-ho de banda. Aquesta legislatura, amb el primer govern del PP, ja sabem tots com mantenen ells el feminisme, que és una mica feminisme teòric que dèiem abans, no? D'apariència ja està. Amb el segon govern del Partit Socialista va estar molt bé, tenim el govern amb més ministres que hi ha hagut mai, però a l'hora de fer polítiques també ens hem quedat curts. Vam aconseguir, tant al Senat com al Congrés, tirar endavant que tots els grups ja estàvem d'acord, un pacte d'estat contra la violència de gènere. I a la primera de canvi ens trobem que no té ni pressupost aquest pacte d'estat. Vull dir que sembla que mirem molt cap a la galeria i quedem bé, però de cara a fer coses i de treballar no ho fem. I ens hem d'empoderar tots i fer-ho, i assumir-ho i que sigui nostre. Perquè a més és que al Senat mateix, vull dir, se'ls està donant veu a aquesta gent. Amb aquest fonamentalisme que comentem se li dona veu. No fa gaire hi va haver una comissió, crec que era no sé si era la de Justícia, va comparèixer una associació feminista, sí, entre cometes, feminista, perquè al final va resultar ser una associació de l'òrbita de Vox. Venien a parlar de la violència domèstica i van blanquejar-ho totalment, vull dir, van parlar bàsicament... I era una dona, i segons ella afirmava que havia sigut víctima d'aquesta violència. Ho fomentàvem que hi havia moltes denúncies falses, que es deia que la culpa era de les víctimes, vull dir, se'ls està donant veu, i això ho està fent el PP també. Vull dir, que amb això d'aquí també hem de lluitar. O sigui que venen unes altres eleccions i el repte té que ser que aquesta gent no entren enlloc i això vol dir empoderar-nos, perquè reconeguem-ho que al final ens agrada més o menys. Hi ha tot el ventall d'esquerres que ens acostumem a quedar molt a casa i el que hem de fer és sortir a votar, perquè els altres sortiran sense cap problema i no podem permetre que aquesta gent ens representi o estigui representada als parlaments, perquè al final el que estan fent és ja s'estan coartant molts drets i moltes llibertats ara i ho estem veient cada dia, només falta que continuem, perquè si aquesta gent arriben a governar, això d'aquí serà un desastre. Vull dir, la regressió que farem serà, vamos, el que tenim ara serà un xiste. O sigui que us convido a treballar. Merci. Senyora presidenta, presidenta de l'Institut Català de les Dones, la senyora Núria Balada Cardona, que també ens explicarà quina és la resposta governamental. No sé si presentar-te més. Et presento més o no? Ja està, jo crec que amb això ja n'hi ha prou. Primer de tot agrair la Montse, també a totes les organitzadores d'aquesta jornada. També em sembla que l'Agència de Cooperació, que també financia aquesta jornada, també la presència de la directora d'Igualtat, la Mireia Mata, i totes les persones que també m'acompanyen aquí a la taula. De fet, he pogut sentir també els diferents comentaris de la taula anterior on s'evidencia, crec que ja és més que evident que no és un ressorgiment dels partits d'extrema dreta, que més enllà de ser masclistes són homòfobs, xenòfobs. Evidentment no és un tema només de Catalunya, sinó que és d'un aspecte gairebé internacional. Ho veiem també a Brasil, a diferents països de Llatinoamèrica, on l'estratègia és gairebé mundial. Aquí agrair sobretot al moviment feminista, al moviment de dones, que han sigut també pioneres en posar els punts sobre les is i dir realment posar línies vermelles i línies de contenció on realment es veien en perill aquests drets fonamentals de les dones. Ho veiem precisament dilluns, quan l'autobús de Hazte Oír entrava precisament a Catalunya a fer escarni públic dels drets fonamentals de les dones
i fer apologia també de l'odi del feminisme també a tot Espanya i en concret a Barcelona. Aquí sí que des de l'administració de la Generalitat el que vam fer divendres precisament al saber que aquest autobús vindria a Barcelona, comunicar directament amb la Fiscalia de Delictes d'Odi i no discriminació, que el dilluns va donar-nos la raó, va demanar al jutge d'instrucció que realment immobilitzés el vehicle. Tanmateix el jutge, emparant-se amb el dret de llibertat d'expressió, va rebutjar aquesta demanda de l'Institut Català de les Dones. Tanmateix aquí tenim eines, l'hem fet servir. De fet, aquest autobús no pot tornar. La llei d'igualtat, que malauradament falta molt per desenvolupar, té eines com obrir expedients sancionadors a aquest tipus de partits o a aquest tipus d'associacions que fan apologia de la violència masclista i de l'homofòbia i el feixisme. I de fet el dilluns mateix es va obrir un expedient sancionador i una mesura cautelar perquè aquest autobús no pogués tornar a creuar la frontera amb Catalunya. De fet, més enllà del que fem a nivell de l'administració, també a nivell parlamentari, amb l'impuls de diferents iniciatives, una iniciativa recent per fer aquest anomenat cinturó vermell de contenció de tots els partits que fessin apologia de la violència, l'estic buscant, la moció. Aquesta apologia de la violència masclista en concret expressa també el rebuig a qualsevol posicionament polític que pugui demanar la derogació de l'eliminació de les mesures de protecció de les dones a Catalunya, posar també en valor la defensa dels moviments feministes, com us deia abans, també elaborar una agenda feminista amb visió 2030 i actuar d'una manera decidida amb qualsevol dada falsa sobre violència masclista. Aquestes fake news o polítiques també de postveritat on realment aquí hem de buscar una estratègia contínua i conjunta per anar revertint aquest seguit de missatges que veiem dia rere dia dient tornant a ressorgir una vegada més. Jo crec que ja ho he desmentit tantes vegades el tema de les denúncies falses que és incansable no fer de gota malaia explicant un cop més que només un 0,001% de denúncies evidentment són falses, que el gran gruix de denúncies no són d'aquest tipus. I de fet també ho veiem dilluns o dimarts, ja no sé quin dia de la setmana estic, quan veien una notícia on s'explicava un cop més que un líder precisament d'aquesta formació política, un líder de Vox, havia abusat de més d'una persona en situació de vulnerabilitat. És a dir, no només fan apologia de la violència masclista, no només són formacions xenòfobes i masclistes, sinó que ho practiquen, és a dir, que ho porten a la pràctica. Aquesta és l'estratègia que estem duent a terme. També creiem que les aliances també amb la societat civil des de les institucions són necessàries, aquesta coproducció de polítiques públiques que exercim dia rere dia, evidentment a través del Consell Nacional de Dones de Catalunya i amb tot el moviment de dones a Catalunya. I per últim, jo crec que també fer esment al fet que ara avui en dia a Catalunya tenim preses i presos polítics. Aquí també fer un reconeixement a la poca visibilització que tenen tant les dones preses o imputades, a més amb un cert paral·lelisme, drets fonamentals que estan vulnerats directament, evidentment com el que veiem amb els drets de les dones aquí. Fer un reconeixement a la figura de la Carme Forcadell, la Dolors Bassas i tantes dones encausades pels fets de l'1 d'octubre.
agrair un cop més a l'organització també oberta a qualsevol iniciativa que es pugui dur a terme a través de l'Agenda 2030, que a més la setmana que ve també presentem amb seu de Nacions Unides i aquesta aliança conjunta, fer front comú. Jo crec que fins i tot, com deia abans la senadora, estem a les portes de 3 eleccions al Parlament de Catalunya. No, encara no, això no toca. Eleccions municipals, no toca encara, no. A les eleccions municipals, eleccions europees i unes eleccions generals. El fet de poder fer com a mínim 3 o 4 punts de contenció en aquests partits polítics que ataquen directament els drets de les dones. Aquí, com a mínim, des de l'Institut Català de les Dones ens trobareu en aquesta aliança conjunta tant amb les entitats com la resta de forces polítiques. Gràcies. Perdó. És que T'has despistat. No, és complexa, perquè no pots fer de moderació ni pots parlar tranquil·la quan estàs ajudant a coordinar, amb la qual cosa em sap greu, no sé el teu segon cognom, perquè ja m'han tret d'allò. Marta Casamort és de l'Agència Catalana de Cooperació, ara ella presentarà una mica tot entenc que explicarà com des de l'agència estan treballant tot el tema de la garantia dels drets humans de les dones des d'aquesta lògica de cooperació. Agrair especialment a la Marta que volgués estar en aquesta taula per fer un acompanyament a aquest programa que no solament perquè ens ho estan finançant, sinó perquè realment és un valor afegit a entendre com aquesta lògica que també plantejava la presidenta de l'Institut Català de les Dones pretén ser una actuació governamental. Després ja podríem posar sempre matisos a totes les coses que estan dient, perquè per això som societat civil, però ho dic perquè jo crec que també és important el poder creuar. No sé si tindrem gaire temps, perquè el conseller també està arribant i tenim temps limitats. No te robo més temps, Marta. Segueixo agraint-te la teva participació i el suport que doneu des de l'agència. Moltes gràcies, Montse. En primer lloc, agrair-vos a Creació Positiva l'oportunitat de poder compartir amb vosaltres una mica el que estem fent com a agència amb drets de les dones i drets sexuals i reproductius. També agrair a l'associació, aquest tàndem que feu de construcció d'agenda feminista ja des de fa bastants anys. I disculpar la directora de l'agència, la Carme Gual, que avui tenia un altre acte just en aquesta hora i no ha pogut ser-hi. Per tant, matitzo una mica la visió de responsables polítiques, en aquest cas serà la visió d'una responsable tècnica. Per tant, com sabeu, són vasos comunicants, però la visió que una mica us mostraré és la visió tècnica de l'agència de com estem abordant aquestes temàtiques i també al final, faig una mica aquí un mini resum aquí, intentaré anar molt ràpid amb els 3 primers punts, d'explicar-vos breument quin és el tipus de cooperació que estem impulsant actualment a l'agència, amb quines prioritats, què fem i com ho fem i amb qui ho estem fent i finalment potser el nucli dur, que és com aquests reptes en un context polític complex, com és el context polític català, que ja n'ha fet esment la Núria, i també en aquest context d'auge dels fonamentalismes. Llavors, aniré ràpid, perquè sé que el temps és apretat i que hi ha ganes d'anar a dinar. Llavors, molt breument, la cooperació a nivell de Catalunya es basa molt en la seva política principal, que és el Pla Director de Cooperació, que actualment està centrat sobretot en l'enfocament de gènere i basat en drets humans. Dir breument que la diferència entre la Direcció General de Cooperació i l'agència, que la Direcció General de Cooperació és l'organisme que planifica, elabora i avalua aquesta política, mentre que l'agència som el principal òrgan executor, tot i que no som l'únic.
i a més degut a les retallades dels darrers anys ha anat perdent força a nivell de pressupost i actualment va arribar només a gestionar un 20% de l'AOD que gestiona des de la Generalitat amb cooperació i actualment ha tornat a pujar una mica més i torna a estar al 50%. Això vol dir que la resta del 50% de la cooperació que es fa des de la Generalitat no està directament executada per l'agència sinó per altres departaments, des de Salut, Educació, Territori, des de molts altres departaments, però crec que és important fer-ne esment. Llavors, una mica des de l'agència el que estem promovent és l'enfocament de gènere i basat en drets humans com l'eix vertebrador d'aquesta política que resumiria en una mica aquesta tríada. No hi ha, sense drets humans de les dones no hi ha igualtat de gènere i alhora sense drets humans de les dones no hi ha drets humans. Llavors, és una mica, seria com sintetitzar molt per anar ràpid com ho estem abordant des de la cooperació. Llavors, aquí molt amb un esquema tipus flor intentem explicar quins són els principals objectius d'aquesta política de cooperació actualment, que són dos grans objectius, acarar les desigualtats de gènere basades en el sistema patriarcal que impulsa que hi hagi aquestes desigualtats a tot nivell i, per altra banda, la materialització dels drets humans i específicament la materialització dels drets humans de les dones. I a la part de fora hi ha tots aquells elements que vinculen els dos enfocaments, perquè l'enfocament de gènere, com sabeu, és molt potent com de per si, però l'enfocament de drets humans també. Llavors, des de l'agència hem fet com aquesta construcció a partir de diferents acompanyaments i aprenentatges sobre la pràctica, i aquí seria una mica la síntesi del que estem impulsant. Sobretot treballar molt i acarar les causes estructurals de la vulneració de drets humans i també de vulneració de les desigualtats de gènere, tot el treball de treballar des de la mirada dels principis de drets humans, en especial el de no discriminació i el principi d'igualtat entre totes les persones, treballar molt des de la mirada interseccional, que ja coneixeu, des d'aquest entrecreuament de les diferents formes d'opressió des del punt de vista de l'agència partint de les desigualtats de gènere, com es van entrecreuant altres formes d'opressió, com pot ser l'origen, l'edat, molts altres que es van entrecreuant, tot el tema de titularitats, nosaltres, les administracions, entendre'ns i veure'ns com a titulars d'obligacions, que per tant nosaltres tenim l'obligació d'exercir i protegir els drets humans i també alhora els drets humans de les dones. Llavors, considerar titulars de drets totes les persones amb tot el seu dret a reclamar tots aquests drets i també a les titulars de responsabilitats per també contribuir a l'exercici d'aquests drets humans. Llavors, també la participació és essencial, no només com un procés, la participació de totes les persones a tots nivells, sinó també com una finalitat, en el doble sentit, i la promoció de les aliances, que abans també s'ha parlat molt, aquesta importància de teixir aliances a tot nivell per revertir i inclús per crear, com deien també en altres ponents, agenda pròpia i potent, a través de diferent multiactor i amb diferents mirades anar una mica fent front comú. Aquí molt ràpidament els objectius estratègics del pla director centrats en... Ui, em queda molt poc, no? Llavors, centrats en els drets humans de les dones i, sobretot, com a específic, dir que el pla director considera els drets sexuals i drets reproductius com un dels objectius principals del seu pla. No m'enrotllo gaire, aquí hi havia perquè tinc 3 minuts, o sigui que aquí només us titular, hem intentat fer un vincle entre l'Agenda 2030, que és l'agenda que ens interpel·la fins a l'any 2, com diu, en els propers anys, amb l'enfocament de gènere basat en drets humans, i aquí hi havia una mica aquest resum, treballar des de la mirada universal i col·lectiva, treballar des d'aquest treball multiactor i multinivell, una agenda creativa i innovadora, i centrant-nos en aquest objectiu, de mantenir com a objectiu principal els drets humans de les dones i l'enfocament, o sigui, els drets humans de les dones i la igualtat de gènere. Aquí no entro, una mica les prioritats que estem impulsant des d'aquesta mirada de l'enfocament de gènere i basat en drets humans, potser destacar tot el tema de drets de les dones, drets sexuals i reproductius i lluita contra les violències i tot el tema de protecció de defensors i defensores de drets humans que ho estem impulsant tant a Centreamèrica, sobretot, però també a l'Àfrica.
Aquí una mica amb qui estem treballant, des d'aquesta mirada més horitzontal, amb titulars de responsabilitats, obligacions i drets. Aquí com ho estem fent, a través de cooperació directa, tècnica, concertada amb ONGs i a iniciativa d'altres actors també amb les ONGs. Aquí alguns exemples de com estaven vinculant la interrelació entre drets de les dones, promovent tot aquest treball de lluita contra les violències, suport directe a moviments feministes del sud, també ho estem impulsant i a xarxes internacionals, impuls a l'apoderament econòmic, polític i drets sexuals i reproductius i la promoció i l'impuls a una societat i una ciutadania crítica local i global. Com que em queda molt poc temps, aquí hi havia un resum del que estem fent concretament amb drets sexuals i reproductius, destacant una mica el recolzament a l'Agenda 2030 feminista, en la que s'emmarca la jornada d'avui, i diferents actuacions a diferents països, d'enfortiment de moviment feminista, d'incidència global, d'apoderament de les dones en temes de prevenció i atenció a la mutilació genital femenina, cultures i drets sexuals i reproductius també a nivell de Catalunya i amb el sistema sanitari i també a Palestina amb accés a serveis de salut materno-infantil, que tot i que el nom sembla més assistencialista té una mirada de gènere i drets humans potent. I potser destacar aquesta mirada de promoure aquests espais multiactor, de sinergies entre diferents actors i actores dintre de la Generalitat, per exemple amb l'ICD, que hem col·laborat en promoure mobilitats de coneixement Sud-Sud Catalunya pels drets de les dones i també amb la Diputació de Barcelona, que també vam fer tot un programa d'intercanvi amb moviments feministes del Sud i actors i actores governamentals de països, de l'Àfrica en aquest cas, de Moçambic i Senegal. Després ens trobem també, com han dit abans, em queda poc, no? No em queda res. Doncs deixa'm només... Em fas anar molt ràpid, Els reptes. Puc parlar dels reptes d'un minut? Doncs aquí una mica hi haurien els reptes de com encarar l'auge dels fonamentalismes, el context polític de Catalunya i també un altre repte jo crec que és la política de cooperació, que com sabeu ara s'està definint el nou pla director i no està garantit que els drets de les dones continuïn estant al centre de la política. Llavors, des de la vessant tècnica també ho diem, perquè des de tots els fronts es puguin fer incidència perquè continuï sent al centre. I només sintetitzant que a més fonamentalisme la proposta, que és una mica el que s'ha parlat avui, més feminisme i més drets humans de les dones, més aliances feministes multiactor per garantir aquests drets, més abordatges interseccionals, més consciència ciutadana, el que es comentava abans de treballar amb aquells sectors no implicats, hem d'obrir-nos una mica a sectors no implicats, i treball de noves masculinitats, que no sé si s'ha comentat, també ben important, compatibles amb la igualtat de gènere, i més aliances i punts de trobada amb moviments més genèrics pels drets humans, des de l'ecologisme, els moviments per la pau, els moviments, tot el tema del dret a la mobilitat humana, teixir més ponts en lloc de buscar diferències i confrontació, buscar punts de trobada per crear agenda conjunta contra els fonamentalismes. Gràcies. Disculpa, Marta, de fet, quan es contextualitza el que són les polítiques de vegades en els reptes, perquè nosaltres crec que sí que ens ha quedat molt clar la necessitat d'assegurar que aquest enfocament de garantia dels drets de les dones se segueixi mantenint en la política transversal del tema de cooperació, amb la qual cosa t'agraeixo. El que passa és que de vegades quan acabem amb el tema dels reptes és el que hauríem d'estar treballant més, però entenem que és com necessari contextualitzar. Estic fent també, perquè així la Judit també plantejarà... Pots anar directe als reptes, si vols. Volia anar directe a l'última pàgina. No, em sap greu, Judit, també. El treball que esteu realitzant sobretot amb el tema de política local, que semblava interessant per poder seguir caminant totes plegades, totes les institucions que esteu aquí representades. Molt bé, doncs moltes gràcies i agrair a tothom aquí, totes les organitzadores i les institucions, i intentaré això, a la primera i a l'última pàgina, em salto les del mig. Des de l'Ajuntament, des de la Direcció de Justícia Global, Cooperació Internacional, un dels grans reptes aquests, treballar des de la
des de la ciutat, doncs tots aquells reptes que comuniquen amb el món i amb les desigualtats. En aquest sentit, i pel seminari que avui estem aquí, doncs, bàsicament els instruments de política local que tenim per fer front a aquestes amenaces, que ara que els monstres es desperten, bàsicament tenim el Pla de Cooperació de 2016-2020, que és el Pla de Justícia Global. També aquí la terminologia a vegades ens ajuda a situar-nos també en un paradigma una mica diferent, i el Pla de Justícia de Gènere, que intenta transversalitzar totes les polítiques municipals fins al 2020. És un camí i hi ha moltes preguntes no resoltes, i que tenen molt a veure amb el que dèiem abans, aquells diàlegs improbables, d'entrar en aquests espais que sortim de la zona de confort, perquè aquí tots ens coneixem i tots estem d'acord, però el repte és anar molt més enllà i anar a trobar a qui no ens espera, moltes vegades. No són els únics instruments. Aquí, en situacions tan complexes com aquestes, hem de comptar amb els instruments del món educatiu, del món social, des del món de Barcelona, el Pla Ciutat Refugi, també la gran amenaça, tot el tema de les migracions, i per tant és una mirada molt, molt àmplia que s'ha de tenir en compte. En aquest context, i aquesta és l'única diapo que volia explicar, Montse, i d'aquí me'n vaig gairebé al final, com ens situem des de la ciutat en aquest nou paradigma de la justícia global, des de la part més local. Si aquest canvi de paradigma, Barcelona és una ciutat oberta al món, no té fronteres, no controla fronteres, per tant és una ciutat de mestissatge continuat. Les dicotomies nord-sud cada cop es trenquen més, ja no podem parlar dels països del nord, dels rics, dels països del sud, dels pobres, sinó que hi ha una interdependència absoluta, hi ha suds al nord i nords al sud, i el que s'intenta fer des de l'àmbit més local és generar ponts, amb aquest sud global, generar empatia sobretot per fer front a això que estem parlant, aquestes pors, les resistències són molt naturals i s'entenen, però també són molt perjudicials, si no som capaces de superar la resistència a tot nivell, personals, socials, institucionals, organitzatives, etc. L'escenari se'ns complica. El vincle global i local és evident, i més quan parlem de feminismes, de drets sexuals i reproductius, de drets fonamentals de les dones, i aquestes aliances que tot aquest matí s'estan reivindicant, des del local això es pot treballar bé. Un altre dels reptes que tenim és el 07, dedicat a l'ajuda oficial al desenvolupament. L'Ajuntament de Barcelona des de fa anys que l'està complint, però no és l'objectiu el 07, sinó que és com podem impregnar la resta de polítiques municipals amb aquest 99,7%, és a dir, com totes les àrees de l'Ajuntament poden anar encaminades en aquesta justícia global. L'altra cosa, teniu aquí altres temes que són com idees que ens ajuden a situar-nos en aquesta idea de ciutat. Jo d'aquí què destacaria? La importància de la construcció del relat. És a dir, abans estàvem parlant d'aquests grups fonamentalismes d'extrema dreta, estan guanyant terreny, van a la una, estan generant aliances molt fortes. Construir relat de justícia global, de feminisme, de drets sexuals i reproductius és essencial. Si no som capaces de construir relat, estem perdudes. I des d'on podem construir relat? Doncs des de la ciutat. I aquí faig també una reivindicació, crec que des del barri, des dels districtes, des del territori, que més coneixem. A vegades a la ciutat sembla que és l'administració local més propera a la ciutadania, però en realitat la ciutat està conformada de barris i de districtes, i de territoris, i de gent que s'està mobilitzant en aquests territoris. Llavors, tots aquests instruments, tota aquesta política que ve més de dalt, si no s'acaba aterrant a baix o les necessitats mateixes no surten des del propi territori, també anem una mica perdudes en la idea de poder generar, de normalitzar una nova construcció de relat. En els barris és l'oportunitat on podem construir, on podem fer quotidià aquesta idea de la lluita pels drets sexuals i reproductius de les dones. Podem fer un relat quotidià de les grans amenaces, de les migracions, perquè tenim veïnes, tenim veïns, tenim fills i filles que van a l'escola, anem a comprar, anem al metro. Llavors jo crec que les feministes aquí han de ser les impulsores de poder aturar això. De la mateixa manera que ens estan amenaçant per altres bandes, aquí som nosaltres les impulsores de poder generar quotidianitat al voltant d'aquest tema. El 8 de març de l'any passat probablement va ser un punt d'inflexió en aquest sentit, on moltes veus que no se sentien representades o que mai havien escoltat van ser-hi presents, i allà també jo crec que en aquests punts s'han d'aprofitar.
I l'altre tema que abans deien també la Montse i l'Almudena, que a mi em sembla bàsic, és l'educació. És a dir, la reivindicació d'una educació crítica, perquè tampoc no qualsevol tipus d'educació aquí val, compromesa, coeducativa, i sobretot que aquí la lluita la tenim també amb el tema de fer efectiva l'exercici de poder fer una educació afectivo-sexual real a les escoles des de P0 fins a P99. I aquí també fer una crida a la institució educativa, al Departament d'Educació, que, sisplau, els continguts curriculars organitzatius de l'escola estigui present aquesta assignatura i una educació que no sigui educació sinó que sigui coeducació, que aquí és cap on hauríem d'anar. Això, com us deia, m'ho salto. Doncs me'n vaig... Només dir, el pla director que té dos dels eixos, la justícia de gènere i el tema de les migracions, el dret a migrar i el dret a refugi, està recollit, podeu veure el document. El pla de justícia de gènere 2016-2020 recull, per exemple, l'estratègia i la mesura de salut sexual i reproductiva, que té diferents eixos, i també la recull i les podeu consultar. Em passo això. Un dels punts, per exemple, amb el tema de cooperació internacional que a mi m'interessa... 2 minuts. El tema és de representació en ciutats a nivell internacional, la creació de xarxes, que n'hi ha moltes de ciutats. També allò que dèieu abans, molt cops estem fent retòrica del feminisme, no som capaços d'anar més enllà. Les grans organitzacions mundials de ciutats, sobretot institucionals, no tant des de la societat civil sinó des de les institucions, no s'atreveixen a parlar de feminisme i de drets sexuals i reproductius. Parlem de gènere en els mínims, en el mínim d'allà on totes estem d'acord i que per tant no pot generar dubtes. Per tant, aquí també des de les institucions que estem treballant a nivell internacional a reivindicar, anar a l'arrel del tema. Dades de com els projectes incorporen la vessant de gènere, com estem també donant suport a molts projectes de LGTBI, per exemple, que en països com Àfrica, per exemple, es fa sent molt, molt, molt complicat treballar amb ONGs i amb entitats que lluiten pels drets sexuals i reproductius i de LGTBI. I aquests apunts finals, la importància de la construcció del relat, crec que és importantíssima, les polítiques de gènere i de drets sexuals i reproductius en particular, que són els dos grans eixos de desigualtats i de més resistències. Molt important la incidència política, però aquí també reivindicar que la incidència política ha de venir d'una mobilització social i que, per tant, si no hi ha mobilització social és difícil fer incidència política i la mobilització social ha de venir d'una presa de consciència i aquesta presa de consciència molt cops es fa en el món educatiu. Per tant, aquest relat és important. Per arribar a fer incidir, algú t'ho ha de demanar i ha d'haver una necessitat. Qüestionament curricular i l'aproximació als joves a través d'estratègies educatives que els posin en situació d'afrontar aquests temes. La coeducació, especial atenció al noi, sobretot, de buscar alternatives no tòxiques de construcció de masculinitats i generar i poder oferir nous models d'empoderament de nois i noies. Moltes gràcies. Vull demanar-vos disculpes a totes les persones que esteu en aquesta taula perquè haveu tingut que reduir considerablement el... Haig de dir que normalment ens toca a nosaltres, a les entitats que som les últimes, amb la qual cosa que siguin les institucions em sap molt greu perquè sou meravelloses com a persones, però que sigui a nivell institucional, ho dic amb amor. El que passa és que sí que és cert que aquest amor està molt condicionat precisament perquè està el conseller a la sala. Ho dic perquè segurament això té que veure, ara ell farà el seu discurs, però jo sí que vull fer un parèntesis que té que veure amb el tema dels tempos. En primer lloc, agrair-li perquè a més ve del Parlament, ell sí que ha pogut sortir perquè de fet hi havia una de les diputades que estaven previst que pogués estar aquí. Ho dic perquè vostè no ha pogut estar, jo ja sé que ha tingut gent aquí i que no em toca aquest paper, però ho dic perquè aquestes són les institucions, hem tingut una taula abans precisament sobre entitats que hem donat el reflexe del món a nivell més, amb una lògica més regional. Però crec que en tot cas hi ha temes que han sortit en aquesta taula que li vull traslladar i que crec que són importants, que sí que tenen a veure amb aquesta idea que el senyor Ernest comentava, que era un comissari dedicat, una comissària, esperem, dedicada exclusivament al tema d'igualtat de gènere, amb el tema
del Parlament Europeu, una agenda integral que sigui a l'ofensiva. Això és molt important, conseller, que tot sigui a l'ofensiva, perquè a la defensiva el que ens està passant és que no solament no apliquem les lleis, amb pocs recursos, etc. Vull dir que això ja suposo que vostè ja ho sap, perquè les entitats li diem habitualment, però que necessita una ofensiva molt més global. La senadora ens ha parlat de la necessitat de l'empoderament i ja no solament anar a votar i votar amb excel·lència democràtica, sinó amb el tema de l'empoderament, que és una qüestió transversal, que ens pertoca a totes les persones i aquest contingut que és polític. La presidenta de l'Institut Català de les Dones ens ha explicat com la llei, i això també li compet a vostè perquè també per política de govern, com les lleis, diria excel·lents, però no sé si del tot excel·lents, que tenim d'igualtat tant de tracte en una lògica d'homes i dones com en una lògica LGTBI. Són bones lleis, requereixen segurament una aplicació més curosa i més important, però el que sí que segurament és fer una estratègia més integral de tot el govern, que té a veure precisament amb alguns dèficits que nosaltres abans hem assenyalat. I la companya que ens ha explicat amb molta pulcritud com des de la lògica de cooperació s'està treballant, però ens ha alertat, i jo crec que l'alerta és prou evident, que pugui caure els drets sexuals, els drets de les dones, els drets humans en la nova agenda de cooperació catalana, amb la qual cosa entenc que hi ha un compromís que pugui ser així. En aquesta alerta que les entitats també hem realitzat, per exemple, a través d'una carta al propi conseller, i que té a veure també amb una lògica que és transversal. No volem paraules, volem fets. I finalment la companya de l'Ajuntament de Barcelona ens està explicant com aquesta lògica més de justícia global requereix una lògica realment també vehiculitzar polítiques més integrals. Conseller, no li trauré més temps amb elles, les persones que estan aquí. Jo espero que vostè demà garanteixi la vaga feminista, perquè a vostè li correspon com a màxim responsable del Departament de Treball, perquè les feministes no solament estarem al carrer. I ja està, al carrer. Conseller, la seva taula.